De fet, els sindicats no hem estat passius en aquest punt en absolut. Quan ens van crear les stop pujades, efectivament la cosa era immediata, i era immediata entre altres coses perquè tenim força relació amb les persones implicades. És un procés fet des de la societat civil, és un procés fet des dels usuaris, això està clar, i per això el nostre paper fins ara havia estat un paper aparentment invisible, segur, però allà hi érem, amb el sentit que coincidim plenament en tot el que ells han plantejat. Els nostres activistes han estat tot el procés que s'ha fet el dimecres, bàsicament, a fora, i algunes reunions de procés. Per tant, no és que ara caiguem del cel cap de nosaltres, sinó que ja érem una part, i el que sí ara voldríem és, en tot cas, sense prendre cap mena de protagonisme, continuar sent una part d'això, sent una part que recolzi més amb aquesta crida pública el fet que els usuaris són els primers afectats, els treballadors són també afectats, i que en aquest cas hem d'anar tots plegats a fer aquesta feina de tornar enrere les tarifes, la pujada de tarifes que ens han posat. No és un procés barceloní tampoc, és un procés de tota Catalunya, gairebé tota Catalunya, perquè és un procés que afecta no només a la primera corona, sinó a diverses més, i és un procés que afecta indubtablement a la gent que entra i surt de la ciutat a treballar o que es trasllada entre ciutats a treballar. En aquest cas, ja també, doncs, mogudes que ha hagut a Barcelona, però també Mataró, Vallès, Vilanova, el Garraf, són llocs en els que els companys dels moviments socials estan, i els nostres membres estan allà implicats, i han fet també accions, han fet trobades, tenen planificacions i tenen un camí preparat per ajuntar-se també amb les protestes de Barcelona, fer tota una pinya i entendre que la pujada no és capitalina exclusivament, sinó de tots els usuaris del transport públic. El procés clarament és social, ha de ser social i ha de continuar sent social, perquè el que estem parlant és d'un dret públic, que és el dret del transport, i en aquest cas una part d'aquest dret del transport que és el seu preu, el seu cost. Si ho assumim i així és clarament que és un dret públic de tots els ciutadans, evidentment la seva financiació és una financiació que ha d'estar garantida, que ha de ser reduïda, que ha de ser al mínim, i a més s'ha d'interpretar també que no es tracta de que sigui senzillament un dret en el que pots tenir un luxe o no, és una necessitat vivencial també, per tant és una altra justificació més perquè sigui assumible, assequible per qualsevol persona que necessiti desplaçar-se. I en aquest sentit, doncs, tot el sistema de tarifes que tenen muntat més aviat contradiu una mica, i amb aquesta última pujada absolutament retalla el dret a la mobilitat de les persones d'una manera important, i dels treballadors, bàsicament, que són els que més han d'utilitzar el bitllet de forma més clara. No volem deixar tampoc, per la part que ens afecta com a sindicats, de la conceptualització de darrere d'això pot haver o no, i cadascú ho veurà de manera més clara, nosaltres veiem clarament que també hi ha una intencionalitat dintre d'un procés, és a dir, la segregació de les entitats de les empreses del transport no és casual, la privatització que mica en mica estan fent d'autobusos, de línies d'autobusos que estan fent concessions a empreses privades, no és una casualitat, la segregació que han fet a Renfe a nivell brutal a tot Espanya i trencant-la amb les mercaderies, passatgers, avis, tal, no és casual, tot això forma una trama. Que ara posin això, i alguna vegada, anys enrere, si feu memòria, trobareu que alguna vegada també ho han fet. Passem aquest tros d'autobusos que no és rendible, i aleshores ho passen a la privada, que sí que ho fa rendible. On està el miracle? No hi ha un miracle, evidentment. Hi ha un sobrecost que paga algú concret, que és l'usuari. I de pas se'ls desempelluguen i transformen aquest dret públic en una cosa que està a les mans privades. Amb això també hem de lluitar, i amb això també ens ho posem per la part que ens toca. I només ja per tancar, penso que potser m'he estès una mica massa, disculpeu, per tancar també a totes les persones que des de l'Ajuntament o des de l'ATM ens estan dient que la seva autoritat es veu així com trontollant, jo us diria, la seva autoritat es guanya, el que estan fent no és mereixer autoritat, el que estan fent és aplicar autoritarisme, i per això els tenen a tots enfront contra ells.